i 2, i 3, i 4, i... Som-hi! Què es porta la Laia? Avui vinc carregadeta perquè ja estem a desembre. Ja estem a desembre! Es porta la Laia Junquera? Feliç de Nadal! No. Oh! Això quan s'acosti més Nadal. Perquè vale que les llums estan des del novembre, abans de la castanyada. Exacte. Això ho vaig trobar com un what the fuck. Sí. Però us vinc a portar una recopilació de les pel·lícules més taquilleres del 2019. Bien, vamos! Que, spoiler, Sí. són una puta merda. Laia! Escolta'm, que siguin les més taquilleres significa que són les que la gent ha anat a veure més i repetides vegades, cosa que encara em sembla bastant més greu. En sèrio, el taquiller, en sèrio has tornat? Sí. Què fas aquí? A veure, la primera de totes, la més taquillera del 2019 fins al moment. Sisplau, redoble de tambores. Està Enric, el tenim. El live action del Rei León. Mare meva! Quina puta basura! És que, però, merda... Sí, l'has vist? Sí, és una merda. És horrible, tio. Els hi van animar els testicles? Com? No, és igual, que en 3D. La història és que la gent, la penya, s'hi ha deixat 37 milions d'euros per anar a veure aquesta pel·li. O sigui, ha recaptat 37 milions de paus. Una pel·li... Exacte. Una pel·li que és un live action d'una pel·li de Disney, que és que jo els trobo... O sigui, hi ha merdes, doncs això és un trunyaco, però és que... Un trunyaco de la vida. Bona merda, Els live actions de Disney és que jo no els entenc, ja per començar. Que ja hi ha la pel·li. No fotis en la mateixa pel·li. És que no puc. Aquí està el secret, Laia. Fer la mateixa pel·lícula i fas... li apliques la tecnologia d'avui en dia... Exacte, i ja està. És que no puc. 37 milions d'euros. Amb la meitat de pressupost. Em posa de molt mala llet, això. Perquè... Puc dir res? Un petit comentari de Rei León, sisplau, és que si no rebento. O sigui, jo vaig anar a veure aquesta versió del Rei León i t'asseguro, saps aquells vídeos de YouTube dels animals que els hi fiquen veuetes? Sí, és una... Doncs era exactament... Perquè era tan real que vull dir, és que no... Els animals no tenen expressivitat, joder! Vull dir, no podien expressar sentiments. Jo veia el petit Simba veient el seu pare morir i pensava, és un puto gat que està rondant el seu pare mort. Se li pela. Clar, és un gat com quan tires un gerro al terra. La història és que visualment, clar, tenen la millor qualitat del món. El problema és que, clar, està invertit en una història de mierda. És el que hi ha, és Disney. No ho sé. És Disney. La segona pel·lícula més taquillera és Vengadores Endgame. Home, però no, espera't una cosa. 29 milions. Sí. Vale? I jo, sincerament, la pel·li... Espera, que prepara. Jo soc seguidora de Marvel, vale? Perquè com anar a veure les pel·lis... Sí. No em tiris res, Marc, no em tiris res. Com a, entreteniment, com qui va veure un partit de futbol... Vale, està guai. Ara, que em diguin que és una de les millors pel·lícules de 2019, que no sé què, perdona, a nivell argumental és una merda. O sigui, que a mi em diguin que aquestes pel·lis són art és que et rebento la cara, m'entens? Aquí entra... Està agressiva, Aquí entra... Odio Marvel, que el follin a l'Stanley. No odio Marvel, m'ho passo bé amb les pel·lis de Marvel. Perquè aquí, clar, era com la culminació de quantes pel·lis de la saga 21, saps? Que era allò... Molta... Però em sorprèn molt que hagi guanyat el Rei León. Saps? O sigui, els Vengadores, que allò és molta gent que va veure. Perquè la pel·lícula final, la Vengadores Endgame, no va estar a l'altura de la que la gent s'esperava. Perquè es van quedar moltes trames obertes, perquè les volien deixar per la nova... O sigui, com la nova saga que faran ara. I, sincerament, la nova etapa que ve ara no em crida gens l'atenció. I, perdoneu, puc dir aquesta l'endgame aquest? O sigui, tota aquesta trama, tota aquesta història, o sigui, Sony, sabeu, el puto animal, o sigui, és el seu argument. O sigui, aconseguiré unes gemes de poder que em donaran superforça i destruiré el món. Això feia Sonic. És l'argument de Sonic. Totalment, o sigui, no sé, poses superpoders i tal i qual i fas molt més visual. Bueno, els dos són blaus, no?
Bueno, sí, un moret i l'altre blau. Bueno, Marc, sí. És veritat, pobre. Sí. Vale, llavors tenim dos live actions més de Disney, o que sorpresa, que surprise, Aladdin amb en Will Smith de color blau. Blau, Marc, no lila. Deixeu el color, sisplau. I llavors, Dumbo, que clar, tu veus... Sí, tu veus un elefant, perquè clar, sembla de veritat, sí, clar, de veritat, volant i penses, no, ja no em quadra tant. La física Quantes pel·lícules han tret? Moltes. Cada any en fan moltes de live action. 365 dies. Però a veure, si fan tants calés és que és normal. Si nosaltres ens passem tota aquesta merda que ens dona, normal que podem fer tantes produccions tan bones, perquè han de fer aquests trunyacos? És que no ho entenc, no ho entenc. Joaquim Mònic. Sí, però m'estic alterant. Podem fer noves històries. No puc més. Llavors, per acabar, i llavors fem una ronda de comentaris. Fast and Furious, Hobbs and Shaw, perquè clar, se'ls van acabar els números per posar darrere les pel·lícules. Què? I van fer una pel·li que jo què sé, és una seqüela, una preqüela, una merda d'aquestes, que és el mateix de fucking Rock, perseguint The Rock conduciendo coches y pegando coches con amb el seu... Són molt horribles aquestes pel·lícules. Molt. I té 9 milions d'euros, aquesta ja ha anat anant en decadència, però igualment han fet una pasta amb una pel·li que és una merda. És la part 8, aquesta ja? No sé, jo de veritat, aquells cotxes jo crec que en comptes de gasolina fan servir testosterona per funcionar. Però és que a més em fa molta... Bueno, m'agradaria... Això ho comentaré Marc Agonta, però a Fast and Furious sempre hi ha una escena que em fa molta ràbia, que és la... O sigui, estan en dos ponts, i una noia està a punt de caure, i el tio diu, vaig accelerar que flipes, empotrar-me, sortir amb la força cinètica, no sé com és, Eloi, amb molta energia, agafar-la al vol i caure a l'altre pont, vale? Si això fos real, destrossaria a la... Perdó, Enric. Li ha patat les orelles. Però és que he de rebentar les seves orelles, però és que la noia aquella també hauria d'estar destrossada per la física. O sigui, se l'emporta una mole com en The Rock a no sé quants quilòmetres per hora. Que no t'estranyi que d'aquí un temps, o sigui, la saga Fast and Furious i la saga Marvel aquesta s'uneixin, perquè la Roca, de veritat, o sigui, una lluita entre Hulk i la Roca, jo no sé qui guanyaria, O la Roca de Marvel i de Rock. La Roca, és que ja... Jo he vist fer coses molt impressionants en aquest home. Sí, vull dir... No. Jo què sé. Repasseu les escenes de Fast and Furious i ho veureu. O sigui, s'està tornant una cosa molt surrealista. Molt rara. Horrible, perquè ja no tenen més història per escriure, llavors l'únic que els hi queden són que es persegueixin els cotxes. Hòsties. I evidentment que les ties ensenyin mig cul. Però bueno, això... Qui hagués dit que persecucions amb el cotxe hi hauria un dia que ja no hi hauria més història d'explicar amb persecucions amb el cotxe? No. Vaja! Se'ls hi han acabat els números per posar darrere de les pel·lícules. Ja no n'hi ha. S'estan allà perseguint. Per què ens perseguíem? Crec que ara me'n recordo. Per quin número passem de pel·li ja? La cosa bona, i acabaré així perquè m'agrada acabar bé l'any, Joker i Green Book, que són dues pel·lis molt bones, també estan dins d'aquestes de les més taquilleres. Per tant, encara hi ha un bri d'esperança que la gent tingui una miqueta de bon gust a l'hora d'anar a mirar de veure pel·lis al cine. Aquesta esperança seguim amb serendípia.